La portaveu del govern, Núria Riera, ha afirmat que l'executiu ha fet una bona feina en els 3 anys de legislatura que ha conduït a la recuperació econòmica. Riera ha destacat que el govern treballa pels ciutadans, als que ha agraït l'esforç dels darrers anys i que ha hagut d'adoptar mesures difícils però necessàries. La portaveu ha reconegut que l'executiu s'ha pogut equivocar amb la contundència a l'hora d'aplicar determinades mesures. Es ve que ens hem equivocat a lo millor qualque mesura en la contundència o a l'hora d'aplicar-les, però això únicament és senyal de que volem avançar en aquesta recuperació. Si un no adopta mesures, es ve que no s'equivoca, però si un no adopta mesures, tampoc avança. Per tant, és important adoptar mesures, decidir i avançar. Riera ha apuntat que les polítiques d'austeritat han permès la sostenibilitat dels serveis públics i per això ha dit que cal continuar amb les polítiques de racionalització. També pensam i sabem cert que ens queda molt de camí per continuar, que hem de continuar en aquesta línia. Hem de consolidar les mesures, hem de consolidar els grans canvis que estem fent perquè no volem tornar a la situació caòtica de la que venim de l'any 2011. La portaveu ha recordat les fites aconseguides, com el compliment de l'objectiu de dèficit de l'any passat, el pagament als proveïdors i la reestructuració de l'administració pública. També ha destacat l'aposta pel trilingüisme a l'educació. De cara al futur, Riera ha assenyalat que els objectius són aconseguir la cogestió aeroportuària, un nou sistema de finançament autonòmic i un nou règim especial per les Balears.